En una marxa de regularitat, normalment et donen un mapa al començament en el qual està el recorregut o el recorregut està molt ben marcat durant tot el camí. Llavors has de seguir el camí que està marcat per arribar als controls en el temps que la organització ha previst. Hi ha de dos tipus. Hi ha marxes de regularitat en les quals et donen els temps en què has d'arribar a alguns punts concrets del camí i tu has d'adequar-te a aquella velocitat que et demana l'organització. Hi ha una marxa de regularitat com aquesta, que la regularitat és pròpia, que tu defineixes si vols anar ràpid o lent, però has d'anar sempre amb un pas regular amb tu mateix i no el pas que t'hagin dit a l'organització. Per mi el difícil és la regularitat. Intentar esbrinar com vols anar, com pensen ells que has d'anar-hi i a fer aquest temps que ells han considerat que és l'oportú. I el que és molt, molt difícil és mantenir una regularitat total durant tot el camí, que és el que et demanen al final per no tindre penalitzacions. Per controlar-te el temps, doncs les organitzacions et donen un temps que tens que estar aturat en el control, que pot ser un minut, dos minuts, i allà tu mateix has de controlar el temps per sortir quan hi hagi passat el minut, perquè si no, al proper control arribaràs un minut abans i penalitzaràs. Perquè penalitzes tant arribis tard com arribis d'hora. Has d'arribar en el temps marcat per l'organització. Josep, no vagis tan de pressa, que penalitzarem. Nosaltres, per fer-ho bé, decidim cada dia qui dels dos és el que porta la marxa, diguéssim, el que porta el pas i decideix quin és el camí. Perquè el que és, a vegades, molt difícil és posar-se d'acord. Llavors decidim qui dels dos serà el que decideixi, encara que ens parlem, però arribar a decidir, decideix sempre el mateix un dia. La meva dona, pues, a les pujades li agrada molt i va molt més de pressa. I va molt més de pressa que els plans. Llavors hem d'anar una mica més lent a les pujades i una mica més ràpid normalment a les baixades. Sempre m'equivoco perquè sempre aniria més ràpid del que ens diuen. Ens discutim a vegades per això, llavors aquella vegada va dir, doncs aquesta vegada ho marques tu i jo et seguiré. I com aquesta és d'autoregularitat, llavors podem decidir nosaltres quin pas volem, que no és com les altres, que has de seguir el pas de l'organització, aquí te'l marques tu. Jo em vaig marcar un pas ràpid, que era el meu, i dic, bueno, doncs tiro a la meva manera. I clar, tota l'estona vam tirar el meu pas i, bueno, vam guanyar. També va ser aquell dia que va anar bé. Altres vegades també Manu i jo i no guanyem, t'ho asseguro. Lo bo, lo raonable és que penalitzis en el 50% dels controls d'un minut. Si amb això, potser guanyes la marxa. Si penalitzes més de 2 o 3 minuts als controls, segur que hi ha algú que penalitza menys i llavors guanyarà la marxa. Quins han de penalització? Van anar massa ràpid. Massa ràpid. Massa ràpid. Bueno, sí, massa ràpid. Massa ràpid. Ara hem d'esperar a veure quins són els temps dels demés, a veure en quina posició estem.